Siempre queremos saber la verdad. Siempre. Aunque si la supiéramos nos aplastaría. Entonces nos odiaríamos a nosotros mismos por no detener esa curiosidad que nos provoca, que nos desafía y que nos lleva a hacer cosas que no imaginábamos que haríamos nunca. La productora de Reus, Juan Desafinado, ha posat en marxa el projecte Veritas, un curtmetratge de ficció amb un format d'alta qualitat. Un projecte nascut de l'obsessió pel thriller, la tensió, la por i l'angoixa cinematogràfica de Jesús Llongueras i Carles Pitarch, cervells de la productora Juan Desafinado i autèntics valedors del màrqueting a través de la xarxa i la creativitat amb poca inversió. Aquest equip només demana 3.500 euros, la meitat del pressupost total, a través de la xarxa de crowdfunding Verkami. Això ho fa al seu públic potencial amb l'objectiu de rodar la pel·lícula durant la primera quinzena de juny. Hola, sóc en Jesús Llongueras, de la productora Juan Desafinado, d'aquí de Reus. I bé, us presentem Veritas, que és un curtmetratge que estem preparant, una producció pròpia, un argument propi i amb gent d'aquí de Reus, no? I del voltant. La història de Veritas, que és un thriller amb suspens, amb acció, amb una mica psicològic també, la vaig escriure fa uns 2 anys i està basat una mica en quan tu a vegades a la vida t'has trobat algú que et diu tu sabes quién soy o tu saps qui soc, no? Que dius, home, doncs no ho sé qui és, no? Ostres, et pots quedar una mica així. I tu penses, i si li digués, i tu saps qui sóc jo, no? Perquè sóc un xungo. Doncs bé, una mica amb aquesta base es va crear aquest guió, no? En el qual, doncs bé, la història és de la Jo, que és la protagonista, que és la Patricia Bargalló, està en una benzinera i està comprant, no? I quan surt de la benzinera veu la Laura, que és la Ivana Miño, i el Pau, que és el Carles Vigorra, que surten d'un restaurant que hi ha al costat i ell l'està com a maltractant una mica, no? Violentament, la treu del restaurant i la fa entrar al cotxe. En aquest moment hi ha un intercanvi de mirades entre la Jo i la Laura, en el qual la Laura li demana d'alguna manera ajuda o que faci alguna cosa. I la Jo pren la determinació de fer alguna cosa. El que no sabem és el què, no? El que sí que fa és agafar la moto que té també a la benzinera i seguir el cotxe d'ells dos i marxen. Bé, a partir d'aquí es van succeint un munt d'esdeveniments en els quals la nit es converteix en una nit cada cop més fosca, amb uns personatges cada cop més foscos també, i en unes situacions molt estranyes que no ens hi vulguem trobar, no? És una manera de veure un món que normalment no veiem, i que espero que no veiem tampoc, perquè no sabrem com sortir-ne, no? I bé, bàsicament és això, un entreteniment des del primer fins a l'últim fotograma. Hola, jo soc el Carles Pitarch, també de Juan Desafinado. Doncs per aconseguir tirar endavant el Veritas, a part de totes les nostres forces humanes i equipament que puguem tenir, fa falta un finançament, no? Juan Desafinado ja portem una part important, però per fer les coses més dignes i millor, sobretot a nivell d'il·luminació, la caracterització, tot això hem activat una pàgina de crowdfunding, a Verkami, que aquí el que busquem és un mecenatge, no? Busquem gent que pugui col·laborar amb nosaltres, posant des de 5 euros, 25, 50, 100, 200, 500, 1.000, el que vulguin aportar, que a més nosaltres els donem una recompensa per cada aportació, no? Des dels 5 euros que és sortir els crèdits tant al Facebook, a la nostra pàgina de Facebook, com al curtmetratge, a la pel·lícula, poden aconseguir també amb 25 la descàrrega en DVD, el DVD, una camiseta, amb 200 pots fer d'extra del curt, amb 500 inclús sumem una habitació per un dels festivals on esperem que sí anirà el curtmetratge. En fi, és un repte que tenim, que a més només tenim 40 dies per aconseguir-ho, ara ens en queden uns 28 aproximadament, i compte enrere en aquests 40 dies intentar aconseguir aquest objectiu, que és aconseguir aquests diners per fer el curtmetratge el millor que puguem, que ens ajudi a fer-ho millor. Bé, a part de trobar-nos a través de Verkami, que entrant a la pàgina de verkami.com escrivim Veritas i ja ens pots trobar, també tenim un Facebook. Tenim una pàgina al Facebook que es diu Veritas,
que tu poses allà al Facebook Veritas i segurament et sortirà un senyor girat d'esquena amb un aspecte estrany, que és l'avatar de la pàgina, i veureu que podeu entrar i si feu m'agrada, doncs formareu part ja d'una gent que estan seguint ara mateix el procés. Ara mateix hi ha unes 100 persones i allí podreu veure les fotografies de la localització, les fotografies de la gent que treballa, tant els actors com la part tècnica, i notícies, etc. I properament, segurament, farem un sorteig d'una camiseta amb totes les persones que estiguin al grup. Vam fer també una pàgina, que és veritasfilm.es, en la que és la pàgina de moment que tenim pel curtmetratge, que allí és on el posarem online, finalment. Que és on hi ha el teaser. Sí, també hi ha el teaser. Fa un mes i pico aproximadament vam fer un teaser, que és allí on podeu veure, si més no perquè us ho estem explicant, però que veieu de què anirà aquest curt, una miqueta, que es crea una mica en tensió i us agafin ganes de col·laborar. ¿Y ahora? ¿Ahora qué?